Doncs estem al 8è dia de gravació, hem fet les bateries, hem fet les guitarres i estem a la meitat dels baixos. Hem fet primer les guitarres, normalment faríem baixos, però hem fet primer les guitarres per poder marcar molt les rascades, que fem amb la mà dreta i amb la pua, perquè en aquest disc incorporem la pua en el baix, i també és un disc on les bases són molt més rítmiques que el que havíem fet fins ara, llavors cal que tots anem molt, molt, molt a l'hora. Bé, ja estem de les guitarres, han sigut 3 dies, 2 dies i mig, 3, i hem gravat bastantes guitarres, unes amb Gibson, les altres amb Telecaster, hem fet servir varis amplis, Marshalls, Peavies, i ha sigut molt divertit. Ara començaran a fer acústiques i, bueno, i això comença a agafar forma i, ostres, té molt bona pinta. De moment estem molt contents, la veritat és que està sonant molt més gros i molt més ample. I quan dic ample vull dir que la sonoritat que té és molt més greu i molt més aguda que el que teníem amb els discos anteriors, que és algo que també buscàvem, molta més riquesa harmònica. I bé, creiem que serà un disc més contundent, fins i tot una mica més punk que els discos anteriors.